Reprenem així la sèrie del Xerrem. Avui tenim també una entitat de luxe, perquè ara vos contarem. Tenim, per una banda, és la plataforma del voluntariat, i dir-vos que en aquests moments tenim a tres persones, però bueno, van a ser dos les que van a intervindre, que són... Ah, perdó, que estava la pàgina web. Tenim per una banda a... A Rosario Fontbuena, del Departament de Comunicació de la Plataforma de Voluntariat. Que diu que en principi ella no pues és la que està portant la comunicació, però avui ve de suport. Per altra banda, a Miguel Salvador, el president de la plataforma, i per l'altra, a Cristina Martínez, la directora de la Casa del Voluntariat. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola. Bon dia a tots i... I, bueno, pues, impressionant el que hem vist de que esteu fent de la plataforma voluntariat. Però primer volíem dir-vos algo, preguntar-vos algo de la vostra trajectòria personal. Vull dir, què sou, que la vida personal que heu fet, de quina formació, i com heu embolicat en esto d'assumir la direcció de la plataforma voluntariat? Bueno, jo personalment, el tema de voluntariat, ja porto més de 25 anys el tema de voluntariat en entitats com la Coordinada de Lluita contra el SIDA, Obra Mercedària, i ara presidix l'Associació Auxilia València, que és de foment d'autonomia personal de les persones amb malalties físiques i orgàniques. Llavors vaig fer educació, jo soc educador social, i vaig participar en la junta directiva ja fa 9 anys, si no recordo malament, com a vocal, i després vas passar la segona legislatura a vicepresident, i ara des del 2020 presidis l'entitat. I la meva trajectòria de vida sempre ha sigut el voluntariat, i de sobte sempre he estat en pisos d'acollida, treballant, el que diria, treball de camp, en voluntariat. I per mi el voluntariat és un sistema de vida molt interessant, molt productiu, i que sempre m'he... I dona molta felicitat, però també aporta molta felicitat a la persona que exercís el voluntariat, veritat? Jo penso que més que la persona que rep l'acció voluntària. És un, el que diuen en algun congrés, que tu, Cristina, ho saps molt bé, és un salari emocional molt gran, que de veritat que jo crec que tot el món ho hauria provar, perquè és super agradable i satisfactori. Molt bé. I Cristina, contamos algo. Cristina Martínez és la directora de la Casa del Voluntariat de València, que és una novetat, que ara parlarem d'ell. Però, bueno, i tu com t'emboliques en este tema? Pues de tota la veritat, de tota la vida, la veritat. Vaig estar 12 anys en xiquets, de voluntària, després vaig estudiar treball social, després vaig treballar en cooperatives socials, clar, i en dones, en joves, en el primer centre de voluntariat que es va crear, i després, des de l'any 2000, a la plataforma del voluntariat. Vull dir que porta 23, 24 anys a la plataforma. Molt bé. Bueno, la plataforma del voluntariat, que m'imagino que esteu escoltant, què és això de la plataforma del voluntariat? Conteu-nos, perquè segons la documentació que tenim, sou més de 162 ONGs, en la ciutat de València, que ara parlem, són 85, i bueno, ahí n'hi ha, el que m'està mirant, n'hi ha de tot tipus d'entitats, és a dir, que gent que treballa. Entonces, contamos per què la Unió fa la força i què és el que preteneu en aquest treball de plataforma. Sí, bueno, plataforma és una xarxa, com bé dius, que en la que tenim 160... Anem sumant, tots els anys anem sumant entitats, tots de entitats de voluntàries, que tenen voluntariat i estan registrades com a entitat de voluntariat, i tenim tot tipus d'àmbit d'actuació. És a dir, nosaltres tenim voluntariat social, pràcticament el 80% són d'entitats socials, tot el que coneguem per dona, immigrants, diversitat funcional, malalties mentals. Després tenim voluntariat educatiu, cultural, mediambiental, corporatiu, que és un voluntariat que ara volem tocar ja des de Casa de Voluntariat. És a dir, ens dediquem a tot tipus de voluntariat. Tenim aproximadament l'última dada era 100,000+ voluntaris en les tres províncies, actuem, som autonòmics, i això és el que és una xarxa de... I sempre sumant, tots els anys sumem entitats. Molt bé, i ahir vos havíem demanat una pregunta, que era...
per què implicar-se? O sea, per què unir-se a la plataforma? O sea, que alguna organització que m'ho estigui escoltant, perquè són organitzacions, no són persones directament, sinó que és a través d'una organització, però per què unir-se a la plataforma? En primer lloc, jo penso que la unió fa la força. Per una altra banda, nosaltres som a través de, bueno, a través d'este també en plataforma del tercer sector, com a xarxa en la que representem a tots, junt amb Creu Roja, EAPN, CERMI, Càritas i ONCE, són les sis xarxes que interlocutem i fem la incidència política en el que és l'administració, que és molt important. O sigui, trasladem totes les demandes que ens fan les organitzacions nostres a l'administració. I per una altra banda, perquè som una plataforma, una xarxa en la que donem sobretot el punt fort nostre és la formació, formem els voluntaris, perquè no totes les entitats, ja no dic ni les, inclús les grans, saben realment el que és el voluntariat, el que tenen del codi ètic, els deures, els drets, és a dir, és interessant que sàpiguen tot el que és fer voluntariat realment. Molt bé. Sí, perquè a més, dins de la vostra xarxa, n'hi ha gent que fa voluntariat social, n'hi ha gent que fa voluntariat cultural, altres sociosanitari, protecció civil, és dir, és molt variat les activitats que les persones poden fer, no? I en aquest sentit, quan una entitat que m'ho estigui escoltant diga, che, a veure, això del plataforma voluntària, què tipus de serveis, què tinc que fer per afegir-me, on puc anar a consultar, què pot fer? Els únics requisits que demanem per a entrar en plataforma de qualsevol entitat és que sigui una entitat de voluntariat, és a dir, que estigui registrada com a entitat de voluntariat. Què té que fer per una entitat, per exemple, que ha de ser no lucrativa, no? Efectivament. I no lucrativa, què té que fer primer per a aquells que no sàpiguen on pot anar a registrar-se? En l'administració, en la conselleria. En conselleria. Conselleria de... Benestar social. Clar, el registre 4. En el registre 4, sí. Molt bé. Com a entitat de voluntariat que tingui uns estatuts, un organigrama, i després demanem una quota anual molt simbòlica, perquè són 130 euros. 130,20. És anual. I això són els requisits que, i els serveis que li donem. Què tipus de serveis doneu? Formació. O sigui, bàsicament. Formació, sobretot bàsicament formació, assistència jurídica... Assessorament, perquè, per exemple, pues, si n'hi ha que fer un contracte, els segurs, com fer una campanya, a lo millor, de captació de voluntariat, sí. com mimar, en fi... Sí, mira, l'any passat, per exemple, en el 2023, varen tindre 45 cursos, ja, de tot. 45? 45 cursos, que se diu pronte. Des de com a gestionar una associació, problemes jurídics, legals, fiscals, transparència, formació per als responsables de voluntariat, formació per a les juntes directives, formació per als voluntaris perquè puguen fer millor la seva tasca. Vull dir que, en principi, la formació és prou variada. Molt bé. Aprofitem, Cristina, i conta-nos què és això de la Casa del Voluntariat. Què és això? Perquè és algo nou. M'imagino que, bueno, la seu central la teniu en Burjassot, les oficines, no? Correcte. I en València teniu la casa. A veure, conta-nos què fa la casa. I... Pues la Casa del Voluntariat és un projecte conveniat amb l'Ajuntament de València. Val? També ens ajuden Caixa Popular i la mateixa Conselleria, val? De Benestar Social. És un projecte que pretén d'alguna manera dinamitzar el voluntariat, atendre a les persones que estan en serveis socials en quant a processos d'inclusió i inserció i donar suport a les entitats. Farem assessorament jurídic o com fer un projecte o com fer un projecte europeu, que també portem gent a altres països europeus. Derivarem voluntariat a associacions, deixarem les sales que tenim al local i el material que tenim per a que la gent pues, puga... Què tipus d'espai teniu? Què tipus d'espai és? Pues és una sala de... Bueno, són 4 o 5 sales de 177 metres, que és el local que tenim, i està a disposició de la gent. I en un futur volem tindre també una ràdio allí. Ah, molt bé, molt bé. Ahí conteu amb vosaltres el que vos puguem ajudar. Prenem nota. Quines característiques podeu dir que tenen les persones, la ciutadania que és voluntària? Què tipus de persones és? I com, això que parlàvem de la felicitat que dona ajudar als demés, com el vegeu?
són persones normals. Vull dir, són persones que en un moment donat tenen 2 hores a la setmana per a fer voluntariat, per a compartir. Són persones que volen participar d'alguna manera. Donar el que han rebut o simplement participar i fer una societat pues, més equilibrada, més justa. No, no tenen una característica especial. Només tindré voluntat. Després de la resta ja s'encarreguem les entitats de donar-los la formació adequada. Pues una persona que té que estar amb una persona major pues és un tipus de formació. Si té que estar una persona amb alguna disfuncionalitat, pues és un altre tipus. Si té que estar en xiquet, és una altra cosa. Vull dir que hi ha de tot. I això ja s'encarrega l'entitat. Però en principi el que volem són persones que puguen donar 2 hores del seu temps a la setmana. Plantegeu això. O sigui, mínim 2 hores, que més 2 hores tot el món pot d'una setmana que té vulguen, moltes hores. I bueno, i en esta vida tan que anem tots de cap i de pressa, però dir, xe, un KitKat de 2 hores ajudant a la societat, no? Sí. Molt bé. I a nivell de reivindicació legal i demés, com han anat avançant les disposicions locals de protecció o d'incentivació o de com ajudar i promoció del voluntariat? En quina situació està i què demanaríeu a l'administració o què esteu demanant? Bueno, a l'administració, de fet, demanem, habitualment ens reunim. El que van demanar ja fa, que serà un èxit imminentment, és renovar la llei de voluntariat de la Comunitat Valenciana, que està superobsoleta, perquè era el 2004 i ja n'hi havia voluntariat, per exemple, el voluntariat digital, inclús el mediambiental, que s'actualitzaran, perquè ja ens van fer cas des de Conselleria. I a l'anteprojecte ja se'ns van fer entrega el dia 5 de desembre als Premis del Voluntariat. Als Premis del Voluntariat, i la vicepresidenta ens va dir que en breu pues, se passarem per Corts i no crec que n'hi hagi problema en la... Molt bé. De fet, també s'ha de fer la llei del tercer sector en breu. Després el que demanem és ampliació de capital, que les subvencions siguin un poc més altes, que el pago siga a temps o per adelantat. A temps, perquè normalment sí, per sempre tenim millor que avançar nosaltres, i clar, n'hi ha entitats molt potents que sí que poden, però hi ha entitats molt xicotetes que no poden fer-se càrrec de, i tenen que esperar que les subvencions també, que no se demanen les subvencions en un temps de una setmana per una altra. Subvenció de voluntariat, escolta, donamos un marge. Clar. I planifica, a més, que necessitem... Esteu ensenyant a les entitats a planificar i, en canvi, l'administració no t'ho posa fàcil. I no me la fiques en agost, ni me la fiques en Nadal. És a dir, que no, en agost, a més, diu, per l'any 24 encara no ha eixit, i diu, bueno, i quan te descuides s'ha acabat l'any. Efectivament, perquè tenim de compte el que deia abans, que és que n'hi ha entitats molt xicotetes que no poden funcionar. De fet, han tancat algunes per aquest motiu. Clar. Això són les... I també està reivindicant una mesa de diàleg civil, això seria en presidència del govern, i la llei de voluntariat que serà, i la llei del tercer sector, que també serà aquest any 24, si tot va bé. Molt bé. I esteu participant en les consultes prèvies, en l'elaboració... Sí, la llei de voluntariat se va fer les esmenes en un principi, després la consulta de ciutadania d'un mes, i la llei de voluntariat ja està pràcticament redacta, és a dir, que les aproven les Corts. I ara es començarà la mateixa història en la llei del tercer sector. Molt bé. Bueno, pues jo vaig a veure si convé, jo soc president d'Honor Ara, de ACICOM, Associació de Ciutadania i Comunicació, para que dones passos per a formar part de la plataforma també. O sigui que, pues que bueno, tenim assemblea el dilluns, o sigui que de renovació de càrrecs i tal, i a veure si el nou equip agarra... Pues encantats, la vida. Vosaltres sempre estem afegint. De fet, jo quan vaig començar a triar, li parlava a Cristina, quan vaig entrar eren 102 entitats. Dos? 102. I ara són 162. I en projecte d'ampliar. I n'hi ha moltíssimes que encara no han tocat. Però a més és que jo crec que fixa't, nosaltres portem ja, anem a complir 15 anys i fem treball molt de voluntariat i de més, però no coneixíem la qüestió. Jo espero que gràcies al programa i el que editarem i difondrem, dins d'un any diguem, en vegades de 162, pues ja som 200, no? O sigui, perquè n'hi ha molta gent fent voluntariat que desconeix això. Sí, dir que, sí, correcte, és veritat. Jo sóc ara president d'una associació de veïns també i bueno, no sabíem d'això, estem en procés de legalització i tal, però en quant acabe, perquè també estem treballant com personal immigrant, com persones d'inclusió, com persones que treballen altruistament i bueno, pues és molt interessant. Pues teniu que estar sí o sí. Espai ja, no sobra cap entitat, no.
Bueno, i en Castelló i en Alacant, que també n'hi ha moltíssim. Molt bé. Més encara que en València, en Castelló i en Alacant n'hi ha moltes sense tocar i que el millor és que no... Ho coneixen de oído, però no... Claro. N'hi ha que tocar-les, n'hi ha que tocar-les. Molt bé, bueno, pues mos acabem el temps, però jo sí que vull que feu un tema com localitzar-vos, on està la web, encara que tot això ho posarem també en la informació del vídeo que farem, però digueu ara i com contactarem vosaltres, tant en la plataforma general com la gent de València, que m'imagine que les 85 entitats que n'hi ha en València, el lloc de referència és la Casa del Voluntariat. Pues, vale, conteu, feu un poquet de publicitat. Pues, gràcies. Anem a veure. El local està en Sant Xusi Pastor 164. Val? Això que és a l'altura del... En Serreria. De Allora? Serreria. Ah, sí, Serreria. És cap a Cabanyal. Molt bé. La plataforma està en Burjassot. La pàgina web, en Burjassot, en Enric Valor número 13. La pàgina web de referència ara mateix és www.platavoluntariado.org. Ahí tenim les entitats que són socis de la plataforma i tenim un espai que és la Casa del Voluntariat com a projecte de la plataforma de voluntariat. Molt bé, molt xulo. Bueno, pues mos esteu escoltant, ja esteu perquè perquè bueno, con una gent tan dinàmica, con formació, con activitats, con assessorament i bueno, i sentir-se una pinya que la persona que és voluntària no és un bicho raro, sinó que al revés, no, cada vegada n'hi ha molta més gent aixina i bueno, pues el plaer, la felicitat que dona també, que és quasi ser egoista, no? Dir, ajudar els demés és també ajudar-se a si mateix. Sí. Molts problemes de salut mental se resolen d'així també. Perquè la soledat, el no sé què, vull dir, està molt bé. Bueno, pues moltes gràcies per vindre i donar-nos a conèixer la plataforma i sobretot per el treball que feu dia a dia, que és bestial, no? Perquè aquestes xifres són importants i darrere de cada xifra, de cada un d'aquests milers de voluntaris, n'hi ha moltes persones que se les ajuda, que se les facilita la vida i que se interacciona i se normalitza una vida de convivència i suport mutu, no? És molt gratificant, la veritat. Pues gràcies a vosaltres per invitar-vos a que coneixeu un poquet la plataforma i la Casa del Voluntariat i invitar-vos a tots els que estan escoltant que participeu, que nosaltres tenim les portes obertes i que quan més persones siguem i més gent siguem i més entitats siguem, més lluny arribarem, que jo crec que al final és el que pretenem en plataforma. Unim-nos per donar-nos compte de que no tot és tan bonic com pareix, de que n'hi ha al costat de ta casa pues, tenim de gent en un moment vulnerable, en estat de vulnerabilitat, i és molt important que ens donem compte, perquè jo crec que la persona se té que donar compte del que té al redor, si no, malament anem. I això és la idea, que bueno, una idea molt personal meva, però a mi m'ha anat molt bé. Llavors, jo invito a tot el món a que... Se vos ve una cara de felicitat, sí. Estres, molt gran. Moltes gràcies. Molt bé. Bueno, pues... continuarem xerrant i continuarem convidant-vos i contant-vos les novetats. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Adeu.